Cada any la gent de Bunyol s'estomaca. Es tiren tomàquets els uns als altres fins que els carrers queden com un gazpacho gegant. I això, si m'ho expliques a algú de fora, potser pot semblar una cosa molt esbojarrada, i la veritat és que ho és. Però la tomatina és un gran espectacle, t'explico per què. 1. És genuí, només passa allà, i és una cosa única. I si ho treus de context, pot semblar una bogeria, però això ho fa únic. 2. És transgressor, i incomoda. Hi ha molta gent que pensa que per què redimoni gastem tants tomàquets per una simple celebració. Però aquesta és la màgia dels bons espectacles, no agraden a tothom. Alguns els incomoda i els altres els emociona. I 3. És catàrtic. Qui hi participa surt diferent. Surt tacat, surt esgotat i sobretot surt alliberat. Per cert, ja s'ha presentat la nova temporada del Teatre Poliorama de Barcelona, on podreu gaudir de la tercera temporada d'Alan el musical. Sí, la tercera temporada. No tots els espectacles poden gaudir d'aquest recorregut. Hem tingut sort. O és que l'espectacle és genuí, transgressor i catàrtic. Descobreixo per tu mateix a alanelmusical.com. Ens veiem pels escenaris.